Bon dia. Vaig quedar dormit, però tampoc és gaire d'hora, són les 8. I és que estic anant cap a l'estació d'autobusos. Avui toca marxar a Lima i ens anem cap a Ica i després a Huacachina, que és el que ens hem saltat venint cap aquí perquè estava tot ple. Així que ara estic anant cap a l'estació d'autobusos. L'autobús surt en 12 minuts, així que em vaig a donar una mica de pressa per no perdre'l. Hola, para Ica. Tengo para ahorita a las 9 de la mañana. Sí. Puerta 2. Per tots. Listo. Gràcies. Ja tenim el bitllet. Anem a agafar l'autobús. Avui m'he agafat davant de tot. Uno. Doncs ja hem arribat al poble d'Ica. Ara me'n vaig a buscar algun lloc per menjar i després suposo que agafaré alguna cosa per anar cap a l'Oasis, no sé, un tuk-tuk o alguna cosa crec que s'ha d'agafar, que no arriben els cotxes normals. Vaig a veure què trobo per menjar. I dit i fet, ja tinc el dinar aquí. Mireu. Ara toca menjar. I ja he acabat de dinar, ara vaig a buscar un tuk-tuk d'aquests, a veure què em cobra, i ens anem cap a l'Oasis. I ja hem arribat a Huacachina, que és a l'Oasis aquest. La veritat és que és un poble rodejat de dunes, després suposo que ho veurem millor. I ara res, estava parlant amb uns d'unes agències per fer alguna visita aquesta tarda aquí, ja veureu, alguna activitat. I ara me'n vaig deixar les motxilles al hostel i també a parlar amb aquells, a veure què m'ofereixen i contrastar una mica tot per a veure què fem aquesta tarda. No m'atropellen. I ja tinc llit. Aquí dormirem avui. Ara crec que m'haig d'organitzar per fer-lo de les dunes perquè tots els tours surten a les 4 i són i mitja. Així que tinc mitja hora per organitzar-me. L'hotel, la veritat és que està xulo. I res, check-in ràpid a l'hotel i ja toca sortir ràpid cap a l'activitat que anem a fer aquesta tarda. I ja hem arribat a les dunes, ja estic amb el grup amb el que anem. I ara us ensenyo el que anem a fer. I és que el que hem vingut anar un poquit per la sorra. Doncs ja hem baixat del buggy, la veritat és que impressionava quan anava a les dunes, semblava que anava a volcar el buggy. Superxulo, superxulo. Ara estic pujat aquí el cotxe.
Ara hem vingut a una altra duna i estem traient les taules de snowboard i ens tirarem per aquesta baixada d'aquí. La veritat és que està bastant empinada. A veure el que correm. Déu meu! Va ràpid això, L'hem tirat d'allà del... Uah! I ara hem tornat a pujar per baixar per aquesta d'aquí. Uah! Ja hem acabat de les taules de snowboard i ara ens anem cap a veure la posta de sol. Però el sol ja s'ha posat i ara toca tornar cap a la ciutat. I ja hem arribat un altre cop. Mireu quina vista increïble de l'Oasis. Uau! Super maco. Heavy, mireu. I portava la llanterna aquí, mireu. Aquesta. Ja tornem cap al hostel. Bon dia, estic aquí a Wakachina, a l'Oasis, mireu, estic en el resort i mireu quina duna hi ha aquí darrere. I res, aquest matí me l'estic prenent de relax perquè aquesta tarda hauré d'agafar l'autobús cap a Lima i són 5 hores, així que al matí estaré per aquí. He estat ballant-me a la piscina i tal i ara suposo que tocarà dinar alguna cosa o així, no sé, i ja marxar. S'acaba la bona vida, s'ha de continuar viatjant. M'estic cremant els peus una mica per aquí el bloc que me n'he anat perquè allà se sentia molt la música. I amb aquestes vistes em despedeixo de l'Oasis. La veritat és que ha estat guai, però toca tornar cap a Lima. I són la 1 del matí i he arribat a Lima. Ara vaig a buscar un taxi i me'n vaig cap al hostel.